Bona vesprada i benvinguts a tots i a totes a la projecció de la fàbrica, la història de la fàbrica Segarra de la Vall d'Uixó. Des de Singular Media hem volgut anar més enllà i hem volgut que, a més, la fàbrica siga solidària. I en aquest cas ho és amb l'Associació de Familiars d'Alzheimer i altres demències de la Vall d'Uixó, doncs una part de la venda està sent destinada a aquesta associació que tant està treballant per les persones que pateixen aquest tipus de malaltia i que mira per on també ha de veure en recuperar la seva memòria. Quasi 30 persones ens conten la seva experiència en la fàbrica, els seus coneixements, i així, en primera persona, està fet este documental. Dar las gracias a las personas que han hecho que esto hoy fuera una realidad. A la excelentísima Diputación de Castellón, a su diputado, a Héctor Folgado, y al Ayuntamiento de la Vall d'Uixó. También el documental de la fábrica ha contado con el patrocinio de empresas privadas, que desde luego que si no hubieran estado estas empresas y estas instituciones no hubiera sido posible lo que vamos a proyectar ahora. Las empresas son Blumac, es Barrachinas, es Calzados Canos García, son Artes Gráficas Diago, Recosan, Queros, Tartigel y la Caja Rural San Isidro.